Hola, què tal? Benvinguts. Avui ens trobem al camp municipal d'esports de la Unió Esportiva de Vic. I per diferents motius, però us els explicarem. Perquè avui estem en companyia de Miquel Alier. Gràcies, Miquel, per acceptar la nostra invitació. A vosaltres per convidar-me. En Miquel és l'actual president de la penya barcelonista Plana de Vic, que aquest any celebra 50 anys de la seva fundació. L'entrevista la volíem fer al Camp Nou, però clar, amb la condició que està... Val més fer-la aquí. Hem cregut convenient fer-la aquí, perquè el Vic també està de festa, perquè el Vic celebra el doble, 100 anys. A més, en Miquel ha estat directiu anys de la Unió Esportiva de Vic i jo havia estat entrenador, ajudant d'entrenador, també en el futbol de la Unió Esportiva de Vic. Però estem parlant de fa molt temps perquè tant tu com jo venim del carrer Pare Gallissà. Correcte, fa uns quants anys això. Això era la època... No parlem d'anys. No parlem, doncs deixem-ho estar, deixem. Anàvem amb pantaló en curt. Com ha canviat la cosa, eh? Déu-n'hi-do, molt bé. Aquest estadi fa molt de goig ara, aquest estadi, en comparació... Comentàvem abans de començar. Sí, tenen molt bé, potenciant el futbol base i tenen molt bones instal·lacions i la veritat és que se'ls felicita perquè fa molt i molt goig. 50 anys d'activitat, 50 anys de no parar de la penya barcelonista Plana de Vic. La majoria de gent que sou aficionats al futbol recordareu molts anys, moltes imatges, moltíssimes dels partits al camp del Barça, que crec que una de les pancartes més grans que hi havia al Camp Nou era la de la penya. La vostra. Sí, la nostra. Sempre sortia i sempre destacava. Sí, sí. La nostra pancarta es va estar exposant molts anys a cada partit del camp i aquella pancarta doncs, feia molt de goig, perquè era una pancarta immensa i la teníem posada en un lloc preferent de l'estadi que es veia i es veia molt bé, fins que darrere les noves tecnologies que es van haver de posar antenes de wifi i tot plegat, doncs no se'ns va poder deixar posar la pancarta i no l'hem pogut posar, però vam estar-hi molts anys. És evident que recollir 50 anys d'història no és fàcil, però per la gent que es dedica a això, doncs no sé si és fàcil o no, però si més no, hi estan acostumats. Ens referim al llibre que es presenta avui, precisament serà d'aquí una estona, després de fer l'entrevista, que tindrà lloc la presentació d'aquest llibre de 50 anys de passió blaugrana, a càrrec d'en Miquel Erra i la Cristina Mar Ramon. Per tant, és un llibre que m'imagino que hi surt, si no tot, pràcticament tot. Surten moltes anècdotes, surten molta història, molta història de la penya, història que fins ara que no s'ha escrit aquest llibre, alguns dels que fa molts anys que estem a la penya inclús desconeixien. I està molt i molt bé, crec que és un bon recull de tota la història que té la penya barcelonista Plana de Vic i ens serà molt útil per poder-li treure doncs, la base de tota la penya. Tu, Miquel, vas agafar el testimoni, diguem, deu fer uns 4 anys, i vas agafar un testimoni amb un llistó molt alt, perquè de la mà de qui no coneixia en Josep Ferrer, que crec que, si no m'equivoco, va estar uns 30 anys de president. Déu-n'hi-do, no? Sí, en Josep va deixar un llistó molt alt, va fer una gran feina a la penya, molta passió, i amb ell doncs, la penya també va continuar fent coses molt importants, que bueno, n'estem molt orgullosos d'aquests 30 anys d'en Josep com a president. Sense menysprear el contrari, tots els expresidents que hi han hagut, que van fer una gran tasca des del 1973, que van començar a posar les bases per fundar la penya, amb un gran esforç, amb un gran sacrifici, amb una visió de futur extraordinària, que ells doncs, van ser els artífecs de començar a agafar i comprar un munt d'abonaments al camp, que doncs, això és el que ha fet fort a la penya, vull dir que totes les generacions que han anat passant, tots els expresidents que han anat passant, des del president fundador Josep Freixanet, continuant per Miquel Joventeny, Miquel Parareda i Josep Ferrer, han fet una tasca perquè aquests 50 anys de la penya hagin anat sumant i la penya doncs, estigui en l'estat de salut, de la bona salut que està actualment la penya. Evidentment, a part d'aquests 4 anys que presideixes l'entitat, en portes molts a dintre i, per tant, has viscut de tot. La pandèmia ho ha canviat bastant i ara, per acabar-ho d'arrodonir, el trasllat
a Montjuïc. Això, per a les penyes, m'imagino que us ha estat un cop difícil, un cop dur, segurament, no? Sí, un cop molt dur. Nosaltres ens ha tocat entomar una època que hem tingut dos sotracs molt forts. Un, la pandèmia, que la pandèmia ens ha fet molt de mal, com a tothom. La pandèmia ens va fer una baixada de socis molt important. Estàvem a 1.250 socis i darrere la pandèmia ens vam quedar als 800 i escaig. Ara hem tornat a remuntar una mica en nombre de socis, estem a prop dels 1.000 un altre cop, però és clar, aquest any a Montjuïc no ens és fàcil. La gent, doncs, hi ha menys localitats, la gent li és una mica més l'inconvenient d'haver d'anar a Montjuïc, tot i que a través de la penya és unes facilitats perfectes, ja haguéssim firmat abans de començar que tinguéssim, doncs, aquestes facilitats per poder accedir a Montjuïc, i ens està anant bé, però és un canvi que fins que no puguem tornar a estar al Camp Nou, bueno, l'hem d'anar passant. Diumenge hi ha, diguem, la part important, la part institucional, però des del mes de febrer que esteu portant a terme moltes coses. Sí, nosaltres els 50 anys de la penya crec que es mereixia una celebració a lo grande, aquest any molt, molt ben feta, i des de l'any passat que ja estàvem començant a activar actes i a preparar actes, i doncs, bueno, entre els membres de la Junta hi ha una colla de socis que els hi agraïm molt la seva implicació, que ens han donat un cop de mà importantíssim en desgranar aquests actes que hem anat fent durant aquest 2023, hem anat fent coses. Vam començar el mes de febrer amb una calçotada, el mes de març vam fer la presentació de tot el que serien els actes d'aquest 2023 de celebració, vam participar a la Festa de l'Esport, hem anat fent coses, eh? Vam tenir una conferència del doctor Ricard Pruna, que ens va agradar moltíssim i li agraïm molt, doncs, la seva conferència que ens va fer. Hem fet un partit de veteranes i un partit de veterans aquí a l'estadi de la Unió Esportiva de Vic. Vam fer una excursió a les instal·lacions de la Masia i l'estadi Johan Cruyff, de la mà d'en Miqui Puig, que li agraïm molt la seva atenció. Hem anat fent coses. Va venir també, doncs, tota una sèrie de jugadors que estan o han passat per les bases del club i que són d'aquí a la comarca, que els hi agraïm molt. Hi havia la Bruna Vilamala, va venir en Ferran Xuclà, en Biel Ferrés, en Max Bonfill, l'Arnau Refús, vull dir que vam fer un acte al casino que va estar molt bé. Ara aquest mes d'octubre també van venir exjugadors blaugranes com va ser l'Ascensi, en Mora i l'Homo també fer una conferència, vull dir que activitats n'hem anat fent i està molt bé. Però, com dèiem, diumenge, diguem, és l'acte principal. A més, diumenge al dematí es compta amb un lloc emblemàtic de la ciutat on, diguem, al matí, a 11:45, un bon amic, un dels millors periodistes esportius que hi ha al país, com és el Ramon Besa, fa una conferència a la sala de la columna de l'Ajuntament de Vic. Allà no hi entra tothom. No. Vam estar negociant i parlant amb l'antic consistori, perquè això ho vam estar muntant, doncs, abans de les eleccions d'aquesta primavera, amb l'alcaldessa Anna R., ara presidenta del Parlament. Li agraïm molt tot el que va fer també per la penya, i a la continuació, doncs, amb l'alcalde de Vic, l'Albert Castells, hem continuat aquest treball i podem fer, doncs, diumenge aquesta conferència a la sala de la columna. Agraïm molt al senyor Ramon Besa, que se'ns hi ha posat molt bé, ens ha donat moltes facilitats i li ha agradat, doncs, de poder venir a fer aquesta conferència, i pensem que estarà molt i molt bé. Una conferència que el títol ja suggereix, no? Les penyes i la seva singularitat en la globalitat. Per tant, s'espera una bona conferència. Ens explicarà coses molt interessants, segurament, Ramon, que coneix molt bé el Barça, coneix molt bé les penyes, i ha passat, doncs, per totes aquestes èpoques que les penyes abans tenien una funció i ara, doncs, amb tots aquests canvis, van tenint d'altres, però, bueno, és on estem. A vegades hi ha queixes de penyes que es queixen del tracte de la directiva. No sé, és un tema que tampoc potser toca, però, bueno, a vegades sembla que les penyes que tenien un paper important no se'ls acaba de tenir prou en consideració. Però és un tema d'anys, em sembla, eh? No de... Sí, bueno, abans poder hi havia un tracte una mica més personal amb les penyes i ara, doncs, poder queda una mica més diluït, però, bueno, tot va canviant i ens hem d'anar adaptant als temps i entomar-ho tal com ve. Inauguració també important al Casino de Vic, d'una exposició. Sí. Aquests 50 anys que donen per molt,
Hi ha la comissària, la Cristina Mar Ramon, una historiadora que s'ho ha agafat amb molt de carinyo i ens està preparant una exposició, crec que molt i molt, molt, molt maca, amb col·laboració també de socis de l'entitat que doncs, han aportat objectes personals i ens han cedit aquests objectes per poder exposar. El club també ens deixa uns trofeus doncs, per poder tenir unes copes, per poder tenir aquests dies a l'exposició i creiem que pot ser una exposició que farà molt de goig. Aquesta exposició s'inaugura diumenge, dia 19, i estarà oberta fins al dia 3 de desembre per tots els socis i la gent en general que vulgui assistir al Casino de Vic, que agraïm l'esforç que han fet aquest any, que ens han anat cedint doncs, els espais per poder fer-hi esdeveniments i estem molt, molt agraïts a l'entitat del Casino per poder doncs, fer aquests actes allà a casa seva. I aquesta exposició estarà oberta, com dic, fins al 3 de desembre, cada dia a la tarda, de 4:45 a 9:15 del vespre, es podrà visitar l'exposició, i el dissabte al matí. I com no pot ser d'una altra manera, tota bona festa s'acaba amb un bon dinar, i serà diumenge, al migdia, també, que, com aquell qui diu, es clauran els actes d'aquest 50 aniversari amb un dinar, i si no passa res d'última hora, que a vegades solen passar, teniu confirmada la presència del president Laporta. Correcte. Aquest matí ens han confirmat l'assistència d'en Joan Laporta. Nosaltres aquests actes, com dic, fa molt de temps que els estàvem preparant. A finals de l'any passat, quan vam tenir el calendari FIFA del 2023-2024, vam veure que aquest diumenge, dia 19 de novembre, era una jornada de descans, de seleccions, per tant no hi havia partit del primer equip del Futbol Club Barcelona, i va ser una bona data per posar doncs, la festa final. Amb la grandesa que té el club, quan no hi ha una cosa, n'hi ha una altra. I tenim la sort que, com que tenim tants equips i tantes seccions, doncs aquest diumenge hi ha un partit interessantíssim, a les 12 del migdia, a l'estadi Johan Cruyff, que és el Barça femení contra el Real Madrid. Un partit d'aquestes característiques, el president hi vol ser-hi. Hi ha de ser-hi, i per tant, doncs el president veurà el partit al matí a l'estadi Johan Cruyff, i un cop acabat el partit ens ha confirmat que pujarà aquí a Vic a dinar i a estar una estona doncs, amb els membres de la penya i els seus associats. Molt bé, doncs escolta'm, per cert, segur que en aquest dinar, a part de totes les anècdotes i les entregues de recordatoris a molta gent i homenatges que se sol fer, estic convençut de que el riure, el somriure hi serà present, perquè he vist que hi teniu en Joan Pera. En Joan Pera, sí, sí, tenim en Joan Pera. Tenim també el Cafè Trio, un grup que ja ha vingut amb 3 o 4 actes que hem fet la penya i ens ha agradat molt. Ens amenitzarà doncs, una mica l'ambient musical, ens acompanyarà les sortides de plats i l'himne, i després hi haurà un monòleg d'en Joan Pera, que esperem que la gent ho gaudeixi molt. Seguríssim que sí. Escolta, felicitats, gent moltes de la penya. Gràcies. A tota la gent que des del 1973 algú se li va ocórrer doncs, crear aquesta penya amb una idea extraordinària, amb tota la gent que heu anat continuant i de ben segur tots els que continuaran i que tu i jo poder no hi serem en el centenari, però bueno, esperem ser-hi. Esperem ser-hi. Esperar-ho, sí. Gràcies, Miquel. A vosaltres. I nosaltres tornarem amb un altre convidat o convidada. Gràcies per seguir-nos. Adéu-siau.